gràcies. Bueno, primer que res, ja que sóc la primera, doncs voldria donar les gràcies per haver-nos convidat a aquesta trobada i també per la iniciativa, perquè jornades, perquè crec que és, per a nosaltres, des de logo, serà interessant sentir moltes iniciatives i aprendre d'elles, per suposat. En primer lloc, m'agradaria posar en context el programa que tinguem, el programa de centre, perquè Matemàtiques és un centre molt menudet, dels més menudets, si no el més menudet, de tota la Universitat de València. I jo soc vicedegana, l'equip es va estrenar fa 5 anys i no hi haven projectes d'innovació de centre en el centre de la Facultat de Matemàtiques. Tot va començar per una reunió de l'aleshores vicerrector d'Innovació Educativa, Ramon López Aranosa, crec que era, en la qual pues, mos va descriure el programa i mos va animar a que participàrem en una reunió pues, molt, molt profitosa, perquè pues, Adela Mauri aleshores ens va animar a tots a juntar-se a fer un projecte conjunt en ciències, en el campus de ciències, i a conèixer-nos i l'Innocampus Explora, del qual ella parlarà possiblement més esta vesprà, pues està funcionant des d'aleshores en molt d'èxit, jo crec. I és una cosa lenta, perquè encara que parega que pugui aparèixer el contrari, pues en el campus de ciències tampoc és que parlarem molt uns en altres, a no ser que es coneguérem, i jo crec que això ha favorit el contacte. En respecte al centre de matemàtiques, vam mirar què faltava un poquet en matemàtiques, faltaven dues coses. Una era, diguem, que l'apertura cap a la vessant del treball. Per què? Pues perquè ja sabeu que els matemàtics no tenen paro. Per tant, pues, allò era una cosa que funcionava pues, ja està, funcionava i punt. I una de les coses que vam donar compte és que, contràriament a el que tot el món pot pensar, els matemàtics no se n'anaven a donar classe a l'institut, i això és un altre problema del qual parlaríem en un altre foro. Però no estava clar, sobretot els estudiants no tenien clar què és el que passava quan s'acabava, i més o menys pues, anaven trobant el seu camí. I un dels projectes que hem tingut fins a l'any passat ha sigut estar vessant de portar a gent de les empreses a animar els estudiants a que anaren. Les empreses estan contentíssims en els estudiants de matemàtiques i s'animaven molt. El que passa és que l'OPAL ja fa això i, per tant, pues ja diguem, el canal en l'OPAL ja funciona i l'hem llevat del projecte d'innovació de centre i s'ha quedat soles en el xicotet projecte que us vaig a contar, en 5 minutets, que és un projecte que es diu PEC, el Programa d'Estudiants Correctors. I és un projecte que va començar perquè després de molts anys donant classe i de veure què és el que passa després de molts anys donant classe, doncs vam donar compte que el llenguatge matemàtic és una cosa que s'havia perdut en la secundària. S'havia perdut. Els estudiants de secundària, no sé si vosaltres tingueu la mateixa percepció que nosaltres, s'ensenyen a fer coses, a fer. Ells fan, vinga, i fan, i això es fa així, l'altre es fa així, però tenen molt poc d'hàbit de pensar, de llegir i d'entendre. Si a això li sumes que el llenguatge matemàtic és llenguatge, és un llenguatge, és una manera d'escriure les coses, és una manera de... Tu, la cosa és, fiquen allà unes coses matemàtiques i la gent es queda mirant i diu, ni idea, no? I un poc va eixir també d'escoltar els estudiants, sobretot a una persona que em deia que quan estava en primer copiava i no entenia res, i s'anava a son pare, que era enginyer, i li deia, pare, jo no entenc res. I son pare mirava i deia, carinyo, no t'apures, que ja ho entendràs, està tot bé. Llavors, què passa? Bueno, pues, què passa quan tens un llenguatge? Pues, quan tens un llenguatge que no entens, pues, algú t'ha d'ajudar a entendre-lo. Clar, demanar això als professors, en una classe que tinguem 60, de 60 i 80, o a voltes més, pues, és complicat. El que vam fer va ser pensar que pot ser els estudiants que ja han superat aquest entrebanc poden ajudar els que encara estan aprenent. No? I això és el programa d'estudiants correctors. Entonces, és un programa que està destinat a que els estudiants de primer tinguin una persona que els corregisca aquelles coses que diuen mal. Val? Entonces, és un programa que s'implementa en dues assignatures, que són tradicionalment les que duren tot l'any i les que són assignatures denses i tenen
necessiten d'aquest aprenentatge, d'aquesta soltura en el llenguatge. Llavors, està fet en col·laboració amb els professors. Els professors saben qui són els correctors i preparen una cosa que ells pensen que deu de ser fàcil de fer. Fàcil, eh? I després els correctors són estudiants de tercer, que ja està clar que han... que ja saben parlar el llenguatge ixe, i a més, clar, ells han passat per primer i saben quines són els entrebancs bueno, que passen els estudiants de primer. El programa ha vingut funcionant des de que el vam implementar, és a dir, 4-5 anys, i funciona bé. Funciona bé vol dir que els estudiants de tercer estan contentíssims en el programa i sempre ens animen a que el continuem. Els estudiants de primer encara no han trobat gairebé la manera d'interessar-los molt, perquè jo crec que arriben allí i estan tan al·lucinats de tot que es costa un poquet veure que a sols ajuda. Sí que està bé veure que conforme van passant els anys de tercer diuen sí, això hi ha que continuar-ho perquè ve molt bé. Però encara no hem trobat la manera, hem actuat a través dels mentors, etc., de convèncer els estudiants de primer de que és molt bo per a ells. Es donen compte, però es donen compte més avant. I ahir continuem lluitant per mirar maneres de com fer entendre als estudiants de primer que la millor manera d'aprendre un llenguatge és que algú vinga i el pegui un calbot i el diga: això no ho has escrit bé. Tu això no ho has escrit bé. ¿Vale? Eres tu el que això no ho has escrit bé. Clar, tinguem diverses coses que tindre en compte, que és que els correctors no poden parlar en els corregits perquè, bueno, pues no és la seva tasca. Això ho hem desviat a través dels professors que estan implicats en el tema i també ho considerem com una manera de que el professorat tinga un contacte directe en uns estudiants que potser estan un poquetet, no sé, impressionats per l'assignatura i no anirien a preguntar certes coses, però si tenen algo que no entenen en una correcció, que no tenen manera d'accedir a aquesta persona, pues sí que van al professor i li pregunten, pues això no ho entenc. Llavors, té dos o tres vies d'actuació que són totes beneficioses, però també és de veres que continuem pensant en maneres d'implicar a tots els de primer, perquè sí que n'hi ha gent que ho aprofita, però n'hi ha gent que no, com en tot. Això és més o menys el que tinguem, ja està. No sé si tinc 10 minuts, però no, perfecte, vinga, posa-la. Estupenda. Moltes gràcies per la intervenció i per la brevetat.